en defensa de l'Ebre, com amb el suport d'Òmnium i l'Assemblea Nacional Catalana, l'ANC. L'endemà, dilluns que ve, una delegació d'eurodiputats visitarà les Terres de l'Ebre. Entre ells, Ramon Tremosa, de Convergència, i Javi López, del PSC, que avui ens acompanyen. No sé, Ramon Tremosa, si vostè finalment hi anirà o no. No. Perquè expliquem una mica, en fi, segons vostè, les pressions del Partit Popular amb suport de UPyD han fet que vostè no pugui formar part d'aquesta comissió, no? Com ha anat la cosa? Jo vaig ser aprovat en aquesta comissió ja fa uns 8 dies. Per tant, fins al dimecres a la nit, a la llista oficial de participants, el meu nom hi figurava. Llavors, doncs bé, sospitem que hi ha hagut pressions d'última hora perquè jo he estat 6 anys treballant en aquesta qüestió, he fet desenes de preguntes parlamentàries, he participat en molts debats, he portat directors generals a les Terres de l'Ebre de visita, com va ser l'any passat, el director general Ladislav Nikos, sobre el terreny, he organitzat reunions del territori, regants, arrossaires, alcaldes, els he portat a Brussel·les a moltes reunions, per tant, jo podia influir de manera decisiva en la redacció d'aquest informe. Ho faré igualment, perquè jo amb el diputat president, que és de la minoria hongaresa d'Eslovàquia, amb el qual a l'intergrup de minories hem treballat molt conjuntament, doncs ja coneix la meva opinió i li reforçaré, però en tot cas sí que és una llàstima que l'estat espanyol actuï d'aquesta manera. He de dir que no és la primera vegada. Jo l'any 2011, quan encara no hi havia procés, amb l'anterior govern socialista, doncs va haver un intent de boicot d'una visita de la delegació de transports a Catalunya durant 3 dies, que La Vanguardia, el 19 de març del 2011, a tota pàgina va certificar. El periodista Felip Vivancos va dir, com ha comprovat aquest periodista, efectivament, tots i cadascun dels diputats als quals són aquí, els he preguntat, van rebre visites de diplomàtics espanyols perquè no vinguessin a Catalunya. Per tant, malauradament, amb o sense procés, diguem-ne, la diplomàcia espanyola ha tingut una actitud en relació, en el cas dels diputats sobiranistes, en aquest cas, en la meva persona, doncs que aquesta vegada, com que ha sigut un moment d'última hora, no hem pogut contrarrestar. A la manifestació sí que hi anirà? Sí, ja fa molts dies que tinc confirmat que diumenge 10 seré, com ja vaig anar-hi fa un any i mig, també, a l'anterior manifestació, al costat de la gent de l'Ebre. Javi López, Europa és sensible. Javi López i també Ramon Tremosa, per descomptat. Europa és sensible a aquesta qüestió? Sí, òbviament, perquè hi ha normativa que cal protegir davant d'un fet com aquest. El que fa el Partit Popular per treure's un problema de sobre és presentar un pla hidrològic de conca de l'Ebre, que és el que fa amb d'altres rius, perquè té una obligació normativa, perquè la directiva marc de l'aigua l'obliga, però el que passa és que ho fa incomplint la pròpia normativa que l'obliga a presentar. Ho fa sense participació, sense tenir en compte els territoris, ho fa sense diàleg amb l'administració catalana i les administracions locals, que és una qüestió molt i molt rellevant, ho fa amb un govern en funcions i sobretot ho fa com fa normalment aquestes coses, intentant confrontar sectors dels diferents usos que hi ha, posant en risc de nou el delta de l'Ebre, que ja han posat en risc en diferents ocasions i en diferents plans, a més un delta de l'Ebre que pot tenir un impacte econòmic i social sobre el territori molt i molt negatiu, i per això nosaltres des de Brussel·les, el Ramon, jo mateix i també altres diputats estem denunciant que això pot incomplir normativa europea, que s'està intentant posar en risc un valor molt rellevant pel nostre territori, que pot també incomplir altres directives, com la de la protecció d'aus o d'hàbitats, perquè el que aquí hi ha és en joc un valor ecològic per tot el territori i també econòmic molt i molt rellevant, i tot això ho fa un govern en funcions. Per completar, és a dir, jo penso que el PP ha volgut evitar la foto del quadripartit de Brussel·les, perquè l'anterior legislatura no només Ramon Tremosa, Oriol Junqueras i Raül Romeva, sinó que també Maria Badia i Ramon Obiols, a l'última intervenció, debat de peticions que es va fer abans de l'anterior legislatura, clar, representem el 90% de l'electorat català. Aquesta imatge va ser demolidora i aquell dia, a la Comissió de Peticions, a més que amb el Raimon Obiols i el Raül Romeva vam coordinar totes les intervencions, els diputats del Partit Popular estaven més que crispats. I per tant, ara hi ha en aquesta delegació el Javi López, hi ha l'Ernest Urtasun, jo representava Junts pel Sí, perquè Esquerra no podia anar-hi, els diputats tenen delegacions. Per tant, nosaltres tres, dient no estem d'acord amb això, era una fotografia que el PP ha intentat evitar i ha fet saltar, en aquest cas, la meva persona. També he de dir, però, que des de l'any 2008 l'estat espanyol està incomplint la directiva marc de l'aigua, i per aquest també el govern del PSOE anterior, aquí té 3 anys, recordem que el 24 de juny del 2013 el Tribunal de Justícia va condemnar l'estat espanyol, que havia estat denunciat per la Comissió Europea per aquests incompliments.
Sí, però el que passa és que això ho fa exactament per complir, no? Aquest és un dels problemes, perquè per por a que sigui denunciat per incompliment de la directiva que obligava a l'Estat a presentar un pla de conca, un pla hidrològic de conca, que no és exactament el mateix, el que acaba fent és provocant un problema polític molt, molt important. Intentant, a més, ja ho he dit abans, no?, enfrontar sectors i enfrontar territoris, també. I això no només provoca un gran rebuig aquí al Delta de l'Ebre. Hi ha 4 comunitats autònomes a Espanya que estan criticant molt durament aquest pla de conca, i això ja està a l'agenda europea. És a dir, no és que nosaltres ens hi posem, que el Ramon, jo mateix, altres eurodiputats durant els darrers mesos hi hem estat molt a sobre, sinó que la Comissió de Peticions ja ha fet una audiència pública on han participat la Plataforma en Defensa de l'Ebre per seguir la situació de l'Ebre i com es gestionen els recursos hídrics en aquest país. Ara en seguim parlant. Deixeu-me abans fer un parèntesi. Aquests dies estem molt pendents de tot el que passa a Madrid i el Josep Capella ens està esperant des d'allà. Pedro Sánchez i Pablo Iglesias s'han reunit aquest matí al Congrés per calibrar les possibilitats d'arribar a un pacte de govern. Josep, a l'espera del que doni de si aquesta trobada, hi ha novetats sobre la polèmica data per la investidura, no? Sí, bon dia. Anem a pams, gairebé ja fa mitja hora, perquè ha sigut molt puntual que estan reunits Sánchez i Iglesias, que recordem públicament, i amb imatges, és la primera trobada d'aquests dos líders polítics. Avui, com veurem, Sánchez sense corbata, Iglesias amb un jersei, en unes dependències d'aquí al Congrés, perquè, curiosament, Pedro Sánchez va dir que es volia que totes les reunions, totes les negociacions per conformar govern es fessin en seu parlamentària, amb els diferents grups, i, per tant, totes es fan aquí, totes després hi ha compareixences davant els mitjans aquí mateix i, per tant, s'ha convertit el Congrés en el centre polític, que és el que reclamaven molts en els seus programes electorals. Dèiem que aquesta reunió ha començat primer aquest matí, per exemple, en una entrevista a ràdio, el líder del PSOE ha deixat obert, s'ha manifestat optimista, confiat, tot i que tampoc no entén algunes de les apreciacions que ha anat fent Pablo Iglesias aquests dies, dient que volen ser el govern perquè no se'n fien, i llavors la pregunta és si no se'n fien perquè volen pactar. És a dir, que comença, només engega, arranca aquesta negociació i amb polèmica sobre la possible data. El president del Congrés ja va advertir fins i tot abans de veure el rei que hi hauria un termini prudent entre 3 setmanes i un mes perquè es poguessin fer negociacions. També hem de recordar que els partits han de consultar les bases, però el Partit Popular ara no ho troba bé, vol accelerar i avui ha presentat al registre del Congrés una proposta perquè el ple es faci el dia 22. Argumenta, esgrimeix un article del reglament que diu que 2 grups ho poden demanar, però el president del Congrés diu que té les facultats per fer-ho quan cregui que hi ha la possibilitat que es faci aquest ple i hi ha algun antecedent. Per exemple, el 1996, el pacte d'Aznar amb Convergència, Coalició Canària i el PNB va donar d'un marge de temps de 20 dies. Aquesta vegada, doncs, si no es va dels 20, seria els 30-35, que tampoc consideren els dirigents del Partit Socialista que sigui un termini massa llarg, però el pim-pam-pum parlamentari sobre aquesta qüestió donarà joc aquests dies. Molt bé, gràcies, Josep. Nosaltres anirem seguint aquest joc. Gràcies, com sempre, per posar-nos al dia del que passa a Madrid en aquests matins frenètics. Veurem també... Hi ha compareixents... ja me l'han tret. No sé si encara m'escolta el Josep. Sí, t'escolto. Sí, molt bé, gràcies, Josep. A quina hora estan previstes les compareixences? Ara estan reunits? Quin és el calendari? Jo calculo que el ritme que portem els últims dies, a 3:45, les 2 podria ser la primera de Pablo Iglesias. Advertim que per l'experiència que tenim són compareixences molt llargues, les del líder de Podem, 3/4 mínim, i després Pedro Sánchez surt després de cada trobada, per tant, també, avui a l'hora de dinar ens tocaran aquí al Congrés. I també pendents del Consell de Ministres, no? També pendents d'aquest recurs que ja va anunciar ahir que té el govern ja damunt la taula contra la creació de la Conselleria d'Afers Estrangers de la Generalitat després de l'emissió d'un dictamen favorable del Consell d'Estat. Molt bé, ara ho comentem tot plegat a la taula. Gràcies, Josep. Bon dia. Bon dia, fins després al Telenotícies. Ara tornem al pla hidrològic, però deixeu-me plantejar, arran del que ens explicava el Josep Capella, algunes preguntes a la taula, i aprofitant que tenim el Javi López del PSC, fins a quin punt es poden arribar a entendre els socialistes amb Podem, tenint en compte tot el que estem sentint i ja aquests vetos o aquestes, en fi, aquests missatges que es llencen ja gairebé abans de sentar-se a negociar?
En primer lloc, explicar que ara deixem nosaltres de ser una excepció dins d'Europa. El sistema polític espanyol, a Europa estem molt acostumats, tenim dotzenes de governs de coalició i el diàleg, el consens, la transacció, trobar punts en comú és la fórmula de fer política en molts països on tenen sistemes multipartit. Aquí a casa nostra ja estem molt acostumats, hem tingut governs de coalició, ara en tenim, de facto, un altre, i crec que hauria de formar part de la naturalesa política normal. Com veig jo tot això? Jo crec que hauríem d'intentar situar la política al servei de l'aritmètica i no l'aritmètica al servei de la política. És veritat que és molt complicada, s'ha de fer matemàtiques i s'ha de sumar... L'aritmètica, en aquest cas, és necessària. És necessària, absolutament necessària, però el que crec que haurien d'intentar fer els partits és llegir què va dir la gent. A les eleccions jo crec que va haver-hi un missatge molt clar de càstig cap a la corrupció, va haver-hi una demanda clara de diàleg polític, de pluralisme, de transacció, va haver-hi una reclamació molt clara de regeneració institucional i de canvi polític. És molt obvi que les nacionalitats històriques d'aquest país demanem protagonisme, que tot i que es pugui negar hi ha una veu pròpia, una tensió, una vida pròpia que surt a les eleccions un cop i un altre, i es va reclamar sensibilitat social. Jo crec que aquests són els elements... La gent ho va fer votant coses molt diferents, però jo crec que aquests són els elements que hi ha. I a sobre la taula el que hauria de fer una majoria parlamentària és respondre al que va dir la gent, que aquesta és l'obligació de la política. I jo, sincerament, crec que el Partit Popular, per el que és, pel que ha fet i per qui el lidera, està inhabilitat per poder cuinar aquests elements. I ara la resta haurien d'estar al servei d'intentar configurar un pla de govern, una acció de govern que tingui en compte totes aquestes coses. I amb el pla hidrològic, per exemple, i acabo. No era el mateix que governin uns altres. Va haver-hi un pla hidrològic nacional i la ministra del Partit Popular, amb l'anterior ministre, amb el govern d'Aznar, i una ministra socialista va aturar aquell pla hidrològic nacional, la Narbona. I aquí, amb el pla hidrològic de Conca, hi ha una majoria alternativa al Parlament que també el podria aturar. I per les coses que ens afecten aquí a casa nostra, de tocar, també és molt important que es configuri aquesta alternativa. Estic força d'acord amb el que ha dit el Javi, però jo li posaré una mica més de sal i pebre, no? Perquè, per exemple, no has dit la paraula referèndum. Penso que Catalunya va votar per referèndum, no només perquè la primera força, almenys si més no ho va dir, sinó perquè la segona i la tercera van més fins i tot enllà del referèndum i volen ja directament anar fent via. Aquest és un element que també a Espanya jo estic esperant molt que el Pedro Sánchez, en el seu discurs d'investidura, a veure quins elements d'una Espanya diferent posarà sobre la taula, perquè sí que és veritat que en molts punts dels que has dit tu, jo comparteixo la teva anàlisi. Jo, per exemple, pel que fa al Parlament Europeu, estic esperant que un líder socialista espanyol faci seves les paraules de Martin Schulz, que el 2012 va sortir a tota pàgina al País demanant l'ús del català a plenari. I jo, a més, sempre vinc dient que el Javi López ha de ser el primer diputat català de parlar català al Parlament Europeu, que jo ja estic molt descomptat, i necessitem, i jo sempre he ofert la medalla als diputats del PSC perquè ells han de liderar això, perquè sense el PSOE, Podemos ja ha dit que sí que vol l'ús del català, els partits catalans des de sempre, i el PSOE té un paper històric que no pot esperar, perquè si no passarà, a veure si passarà com, i acabo, l'any 1898, que Cuba es va independitzar i els Estats Units els va reconèixer, i a Madrid encara discutien si donaven l'autonomia a Cuba. Javi Leonor. Sí, jo afegia algunes coses. Primer, no seria el primer, perquè ja hi ha hagut algú que ha parlat al Parlament Europeu en català, que es diu Josep Borrell, que va fer part del seu primer discurs com a president del Parlament Europeu en català. Sí, però no volem tractar normal de país normal. No, però ja, per aclarir, i també per recordar que la lluita dels socialistes catalans en favor del català a Europa ve de lluny. És més, es va arribar a votar a la mesa a petició d'un govern socialista espanyol, que era el govern Zapatero. El que hem de forçar, i amb això treballem el Ramon i jo, i altres diputats catalans, han poder forçar un altre cop la votació a la mesa del Parlament Europeu per poder parlar amb la nostra llengua, una comunitat lingüística molt i molt important. I referèndum, que jo crec que és una qüestió també molt important. Jo estic d'acord amb el referèndum. Òbviament, això ha de ser clau, i a més, amb el conflicte polític obert entre Catalunya i Espanya, no solventarà sense hi haurà... No, escolta un moment, jo he escoltat atentament. Sense un referèndum. Òbviament, ara aquí la pregunta és què es pregunta al referèndum. I aquí hi ha opinions diferents. El Ramon vol preguntar sobre la independència, que és evident, perquè ell és independentista. A mi m'agradaria preguntar sobre una reforma federal, perquè jo soc federalista. Però el seu partit està a favor del referèndum? Sí, òbviament, un referèndum per fer
una consulta sobre com es També configura inclouria l'Estat. l'opció independentista? També inclouria l'opció independentista o no? Aquesta és la qüestió clau. Nosaltres aquí debatem molt sobre el referèndum, i és evident. Aquí la pregunta no és si fem un referèndum o no. Sense votació no hi haurà solució. Amb això hi estem totalment d'acord. Totalment d'acord. Ara tenim opcions diferents amb el que volem sotmetre a votació, perquè tenim projectes diferents. Però això és el 9-N, ja deixaven una doble pregunta perquè l'estat espanyol no té Això és normal, diríem. L'estrany seria que el Ramon volgués votar sobre el federalisme i jo sobre la independència. Diguem, jo vull votar sobre el federalisme i ell sobre la independència, i cadascú, òbviament, defensa la seva postura i el seu projecte polític. Leonor i Pepe. M'agradaria recordar dues cosetes del pla hidrològic. És veritat que la ministra Narbona va fer enrere el pla del PP. També és veritat que el PSC ha fet servir el riu quan li ha interessat, perquè en un moment donat, quan governava Montilla, va haver una sequera brutal i el que es va fer es va comprar tubs per fer un transvasament del riu Ebre cap a Barcelona, que després va ploure i es va acabar amb aquest pla, però el pla hi era. I en el cas de Convergència, hi ha un informe del Consell per a la Transició Nacional que explica que en cas d'independència hi haurà problemes molt greus en el subministrament d'aigua perquè el control del riu Ebre el tindrà Espanya, perquè té el control del naixement del riu i que podria hi haver problemes molt greus. Els tractats internacionals... Diu aquest informe, jo no sé si els informes del Consell són o no. Hongria no fa un pla hidrològic sobre el Danubi, ni Alemanya sobre el Rin, ni el Tajo s'ofereix plans hidrològics contra Portugal. És a dir, precisament, Ramon, jo soc de l'opinió que l'informe està i diu això, i que podria haver problemes. En aquest cas, l'autonomia que ens cal és la de Portugal, perquè en opinió meva, i això jo ho deia en campanya electoral ja fa un any i mig, si el blindatge de l'Ebre per possibles futurs governs espanyols del PP que vulguin tornar a fer això és que siguem un estat independent, que és la millor manera d'acord amb la jurisprudència internacional, impedir futurs tractats que es quedin l'aigua en origen. El president no deien això, només ho deixo sobre la taula, no sé si és veritat o no. I afegiria una coseta en un moment. Fer un referèndum, sí, però per preguntar per la independència, perquè fer referèndums per preguntar per coses que no són substancials, jo crec que no val la pena. No són substancials. Volem la independència o no la volem? Si hem de preguntar altres coses ja fem-ho d'una altra manera, però em sembla una mica estranya aquesta proposta que, a més, jo crec que els socialistes tampoc hi estan d'acord. Home, fer un referèndum sobre la reforma de la Constitució resulta que és la proposta que ha presentat el senyor Pedro Sánchez del Partit Socialista Obrer Espanyol. Sobre la reforma de la Constitució. No sobre... És que això és un referèndum. Si fas una reforma de la Constitució has de fer un referèndum, evidentment. Òbviament requereix un referèndum. Clar, evidentment, o sigui, no és una proposta que estigui fora de cap cosa. Tu fas una reforma i obligatòriament per llei després has de fer un referèndum. Sobretot les nostres propostes no estan fora de cap cosa. Les nostres propostes el que diuen és intentem arribar a un acord, intentem un reconeixement nacional al nostre país, fer modificacions substancials de l'arquitectura institucional d'Espanya, que a més la requereix per altres coses, no només per les relacions entre Catalunya i Espanya. Jo crec que el nou mapa polític espanyol, sobretot el que dibuixa és que s'obre una nova etapa, que hi ha unes demandes de regeneració institucional, que el taulell sobre el que havíem fet la política d'Espanya durant els darrers 40 anys no val. I també hi ha un sistema de partits nous, que necessitarà potser un nou mapa. I llavors diem, sotmetem a votació en referèndum aquest nou acord. Jo crec que és una proposta que si es pot estar d'acord o no, òbviament, i si un vol la independència, diu jo el que vull és un referèndum sobre la independència. Jo ho trobo normal. Sí, normal. Ara, és normal també que aquells que volem arribar a un acord en defensem aquest referèndum. I sobretot estiguem d'acord en la qüestió clau. Tot això, o un dels problemes fonamentals, ve d'una votació, que va ser la de l'Estatut. I per això, sense una altra votació, no es podrà solventar. I no seria millor fer el referèndum de la independència? Si surt que no, ja veus com ho arreglaràs? Però començar la casa per la teulada no té cap sentit. És que jo crec que votar sobre trencar i no votar sobre un nou acord és més començar la casa per la teulada. Deixem escoltar el PP, que fa una estona que no parla, i després el Ramon. A veure, diverses coses. Aquests dies estem sentint, potser amb els darrers 8 o 10 dies, haurem sentit 4, 5, 6 rodes de premsa a Pedro Sánchez, el candidat a la presidència del govern. Jo no l'he sentit parlar del tema de l'Ebre. I jo crec que estaria bé
l'eurodiputat Javi López o Miquel Iceta, que es van veure recentment al Comitè Federal del PSOE, li hagués dit que hi ha una gran preocupació a Catalunya del tema de l'Ebre i que ell haurà dedicat, no sé, ja et dic, amb els últims 10 dies, almenys s'haurà dedicat 5 hores a parlar a través de la televisió, que hagués dedicat 2 o 3 minuts al tema de l'Ebre. Jo, com que conec bé la posició del PSC i que no és dubtós amb aquest tema, jo crec que una de les tasques que també teniu que fer, a part de totes les altres, és traslladar que avui ja no estàs a temps perquè està reunit amb el Pedro Sánchez, o sí, però dir, escolti, m'han traslladat, sé que el diumenge hi ha una manifestació pel tema de l'Ebre, que tothom sàpiga que jo no estaré en aquesta manifestació, hi haurà representants del PSC i que el Partit Socialista, una de les primeres coses que farà, perquè hem sentit que, per exemple, li va demanar que trucaria o que va trucar al president del govern en funcions, diguent-li, escolta, a partir d'ara totes les decisions que es prenguin vull que se'm consultin, i va dir, per exemple, el tema del Consell Europeu. Bueno, el tema del Consell Europeu és molt important, aquí hi ha 2 eurodiputats que estaran segurs de que és molt important, però hi ha temes que no únicament es discuteixen a Europa, sinó que es discuteixen aquí, com és el tema del pla ideològic. Parlàvem abans del tema de què van votar els espanyols. Jo crec que els espanyols, que aquí cada un té un punt de vista, s'ha dit moltes coses, van votar no a la corrupció, van votar sensibilitat social, van votar canvi i tal. Bueno, si haguessin votat tot aquest llistat de coses, doncs no hi hauria hagut gent que hauria votat al Partit Popular, no hi hauria gent que hauria votat al Partit Socialista i no hi hauria gent que hauria votat a Convergència Democràtica. O sigui, jo crec que fonamentalment els espanyols el que sí van votar va ser canvi, d'una manera molt global. A partir d'aquí hi ha segones derivades i terceres derivades. I com que els espanyols van votar canvi, el que és evident és que el canvi comporta la sortida de l'actual govern en funcions. Ara, això com es fa? Aquesta és el gran interrogant. Si això es fa amb un govern de Pedro Sánchez amb Ciutadans, si això es fa amb un govern de Pedro Sánchez amb Podemos, si això, quina mena d'espais té el que és el grup parlamentari de Democràcia i Llibertat i Esquerra Republicana, això és com es fa. Entre altres coses perquè, en principi, ha de ser un govern d'una certa estabilitat, no ha de ser un govern que duri un any. Partint d'una base que els grans canvis, aquest govern, si s'acaba funcionant al voltant de Pedro Sánchez, no els podrà fer, perquè el gran canvi, que és la reforma de la Constitució, el Partit Popular no donarà suport. O sigui, quins seran els eixos d'aquest govern tenint en compte que el canvi de l'estructura d'Espanya no estarà damunt de la taula? Bueno, jo crec que a partir d'aquí és important que es fixin unes condicions que saben poques coses de cap a on podria ser aquest govern presidit per Pedro Sánchez, quina seria la seva fulla de ruta. La seva fulla de ruta serà proposar una reforma de la Constitució. No, és que no hi haurà canvi de la Constitució. És que el Partit Popular ja ha dit que, a més, té majoria al Senat, que no hi haurà canvi de la Constitució. En canvi, per exemple, sí pot haver, perquè això permet la Constitució, una lectura més àmplia de la Constitució, pot haver un nou finançament, pot haver un nou canvi cultural i pot haver també, perquè això ho han defensat alguns membres dels poders constitucionals, que pot haver una consulta, un referèndum no vinculat a Catalunya sobre el tema de la independència de l'associació. S'està disposat a avançar en aquesta direcció amb tot aquest paquet que no formarà part del que ha sigut la gran reforma constitucional que té el Partit Socialista Espanyol? A veure... Sí, voldria intervenir. Jo fa un any vaig poder participar en una visita amb el president Martin Schulz i altres eurodiputats que commemorava l'aniversari de l'alliberament d'un camp de concentració, i en aquell viatge hi havia el López Aguilar, que ve del món acadèmic i és un gran conversador i amb el qual hi tinc molts contactes. I ell em va dir una cosa... Exministre de Justícia. Ministre de Justícia. I ell em va dir una cosa que sempre tinc al cap quan toquem el tema català. Diu, el gran error de la transició espanyola, comparat amb Portugal, és que no es va, o es va permetre que tot l'estament franquista es fortifiqués en l'aparell de l'Estat, l'aparell funcionarial i, sobretot, de la justícia. Perquè, per exemple, el president Mas diu, imaginem que hi ha una reforma, imaginem que l'esquerra guanya les eleccions, això ho deia abans de les eleccions, que fa unes majories molt àmplies al Congrés i Senat, que es fa una reforma federalitzant de la Constitució, que s'aprova en referèndum a Catalunya i a Espanya, el PP ho impugna, com va fer amb l'Estatut, i ho trinxa el Tribunal Constitucional. I això explica per què, entre altres coses, el president Mas diu no hi ha esperança en tornar a obrir aquest camí. Aquesta és la lectura que ha portat
a que l'independentisme a Catalunya passi del 10% al 48% o més, perquè Iniciativa i Unió i el PACMA també hi ha una part dels seus votants que són independentistes, per dir partits que tenen semblant representació. Per tant, des d'aquest punt de vista, és a dir, la bona fe la pressuposo, totes aquestes coses també, però no oblidem que la famosa modèlica transició espanyola té elements de peus de fang, i això el López Aguilar, que jo admiro moltíssim perquè és un gran conversador i una persona brillant, ha sigut ministre, i ell diu el gran error és aquest, i hem de començar a ser autocrítics amb aquella idíl·lica transició que no ho va ser tant. A veure, intervencions molt breus perquè vull donar una informació interessant i vull que reprenguem també... ja surten els crèdits, ja ens n'anem. Intervencions molt breus. Jo diria que sí que hi ha possibilitat de que es torni a obrir aquest camí, perquè en un govern amb socialistes, Podemos, recolzat, encara que sigui amb una extensió per Convergència, Democràcia i Llibertat i Esquerra, es podria recuperar la idea del referèndum i, com deia el PP, es podria fer una consulta. Una altra cosa és que Convergència vulgui aquest referèndum perquè podria ser, va dir ahir el Íñigo Errejón, que no ho volgués perquè sap que ho perdrà. Perdona, més aviat el podríem guanyar, no? Si no, ja l'hauríem fet. Si fos tan clar que guanyava el no, ja l'hauríem fet, no? No l'han fet per altres motius, no perquè no es pugui guanyar, segurament, i el resultat de les eleccions és clar. Hi ha més no independentistes, de moment, encara que independentistes. El cas és que això, aquesta via es podria recuperar i probablement es podrà recuperar, no és tan impossible. Javi, molt breu. Jo crec que és molt evident que ha recuperat la iniciativa del PSOE i el Pedro Sánchez, que la decisió de Rajoy va estar un desastre, de no intentar investir-se com a president, i que això li permet de parlar amb tots els partits d'això que estem parlant en aquesta taula i de fer els canvis necessaris que també Catalunya necessita. Abans el Capella ho deia, però m'agradarà recuperar el titular. El Consell de Ministres té previst aprovar avui la presentació d'un conflicte de competències davant del Tribunal Constitucional per la creació de la Conselleria d'Exteriors de Catalunya. A més, l'executiu de Rajoy també ha demanat als serveis jurídics que estudien impugnar les 3 lleis, aquesta setmana han estat notícia,